Shiftal és una empresa de tecnologia que fa gadgets pel consumidor i s'ha inventat això que veieu per pantalla, que és el Mutalk. Mutalk és un accessori que es posa a la boca, val $200 i serveix perquè la gent no t'hagi d'escoltar quan estàs parlant en una conferència o estàs jugant a algun videojoc i estàs cridant. Em sembla micròfon de supressió de veu de fuites. O sigui, representa que tu parles i, clar, evidentment la gent és com un micròfon, no? Però està fet de tal manera que perquè no molestis a la penya que estigui a casa teva si en cas de que estigui dormint, saps? A veure, com a idea, micròfon Bluetooth insonoritzat que aïlla la teva veu, dificultant que altres puguin escoltar i evitar que es capti el soroll ambiental mentre parles. I es poden fer trucades per conferència, a més. Mireu el vídeo, és que el vídeo és em sembla espectacular, el vídeo. És l'últim. Jo és l'últim, en sèrio, que m'esperava trobar a nivell de gadgets tecnològics. Clar, el tema és que si portes... A part de que es veu ridícul, perquè mireu això. És que clar, o sigui, amb ulleres, amb el Mutalk i a més amb la VR, val? Clar, és que... Si ja semblava ridícul el tema de veure algú jugant a VR amb ulleres d'aquestes virtuals, doncs imagina't a més amb el bozal aquest, saps? Com si fossis un gos i t'haguessis de posar això. Llavors la idea és que si estàs jugant un videojoc i estàs cridant aquí i et diuen xxt, fes silenci, doncs et poses això i problema solucionat. I pots seguir jugant sense problemes. Però clar, t'ho imagina't que et poses els cascos, això, les ulleres i a sobre el mando, saps? Perquè aquí la foto que havia posat jo és sense els cascos, però clar, imagina't amb els cascos, saps? Ja tens el pack. Tens el pack. Em sembla molt... no sé, jo crec que això no... jo crec que això no té sortida. Crec, no ho sé. Vosaltres pagaríeu $200 perquè no us senti la gent? Quan esteu, no sé, fent una conferència o esteu jugant a un videojoc i tal? Jo la veritat és que no. Jo li vaig ensenyar a la meva parella i li vaig dir, mira això que ridícul. I em va dir, doncs és bona idea. A veure, jo no dic que la idea no sigui dolenta. La idea és una idea que, en certa manera, inclús pot ser bona. Però, clar, si ja sues molt quan portes les VR, imagina't, a més, portar això a la boca, saps? Bueno, em va fer bastanta riure quan ho vaig veure i volia comentar-ho perquè és increïble. Les coses que la gent s'inventa